A mi sempre m'agrada parlar de iBrains, serveis d'intel·ligència artificial, cerebros d'intel·ligència artificial i de iFactories, aquest nou concepte de fàbriques d'intel·ligència artificial que no són fàbriques en si mateixes, però que són espais i entorns i maneres de desenvolupar aquest conjunt d'iBrains, de serveis de cerebros d'intel·ligència artificial. Hi ha moltes maneres de fer-ho i moltes eines per fer-ho, i cada cop ens trobarem amb noves maneres, nous entorns, nous sistemes. Ara bé, si voleu fer-ho en el cloud i des del cloud, i voleu fer-ho des dels serveis que ofereix Amazon Web Services, entenent que hi ha moltes altres opcions, però si voleu fer-ho des d'aquests espais, des d'aquest cloud, quedeu-vos en dos noms claus, que són els dos serveis principals que us permetran fer-ho absolutament tot. Quedeu-vos, per un costat, amb Amazon SageMaker i per l'altre, amb Bedrock. Amb Amazon SageMaker tindreu tot un framework, tot un marc de treball, tot l'ecosistema per desenvolupar punt a punt l'iBrain, el servei i el cerebro d'intel·ligència artificial que vulgueu. I amb Bedrock tindrem el hub ideal per integrar el CLLM, per integrar la intel·ligència en aquests sistemes d'intel·ligència artificial. I amb tot això podrem construir i podem tenir a la nostra disposició tot el nostre arsenal, tot un arsenal per fer realitat aquest concepte nou però molt prometedor que són les fàbriques, la generació d'intel·ligència artificial, les iFactories com a fonts de creació d'iBrains.